Amb el cicle formatiu de grau superior en màrqueting i publicitat de la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya, l'alumne aprèn les bases de la comunicació empresarial i del màrqueting. Durant el cicle, l'alumne es forma tant en el disseny de plans de comunicació de màrqueting com en el coneixement del mercat i el consumidor. I aprèn no només els mitjans més tradicionals, sinó també les noves eines digitals que qualsevol empresa, sigui gran o petita, té al seu abast. Aquest cicle té una orientació totalment professionalitzadora, pensant en que quan l'alumne acabi aquests estudis estigui totalment preparat per inserir-se al món laboral. Per fer-ho, basem l'aprenentatge de l'estudiant en el treball sobre casos pràctics, reduïm les classes magistrals i ens centrem en aprendre a fer. Els alumnes tenen l'opció de cursar el cicle en format dual, és a dir, s'incorporen en una empresa on duen a terme una part del seu aprenentatge i ho compaginen amb la formació a l'aula. Això ens permet que l'estudiant aprengui del dia a dia d'una organització, adquireixi competències personals més enllà de les específiques de la professió i alhora percebi una remuneració que li permetrà cofinanciar els estudis. El cicle formatiu de grau superior en màrqueting i publicitat ofereix moltes sortides professionals. Els estudiants podran acabar treballant en departaments de comunicació i en agències de publicitat. Finalment, com a estudiants del campus professional, els alumnes que estudien amb nosaltres formen part de la comunitat universitària i gaudeixen de tots els serveis que s'ofereixen.